Diumenge 18 de setembre, al municipi del Brull, es va celebrar la gran festa del Parc Natural del Montseny. L'acte, inclòs en el programa Viu al Parc, que enguany celebrava la 19a edició, va omplir, des de primera hora del matí, el cel de colors, amb el taller d'estels de la companyia Fes-t'ho com vulguis. També va omplir el Parc de Rialles amb la 17a trobada de clowns que enguany va comptar amb les companyies Teatre Mòbil, Catrasca i Cia i el Circ dels Albergínia, que van fer les delícies de petits i grans. Va permetre posar a prova les habilitats de tota la família amb els malabars del reciclatge i va allargar la festa fins a les 5 de la tarda. Va ser força gris, degut a grans nuvolades que finalment no van deixar caure ni una gota, l'assistència va ser molt nombrosa i participativa i tots els qui van desplaçar-se fins al cor del Montseny van gaudir abundosament d'aquesta festa enmig de la natura.